És en aquests llocs que veiem que comença a sorgir el moviment cooperatiu i de manera molt destacada. De fet, pràcticament a tots aquests pobles hi havia cooperatives, sobretot de consum, és a dir, que era per assegurar-se l'aliment i recursos bàsics de bona qualitat, a preu just, perquè hi havia molta especulació dels botiguers, i sobretot per evitar de caure en la beneficència. És a dir, els obrers, una de les seves principals preocupacions era l'alimentació. Hem de tenir en compte que el 60% del pressupost d'un obrer anava a l'alimentació. Per tant, era una cosa important. Per no haver de dependre de la beneficència d'aquests botiguers especuladors, doncs comencen a sorgir l'autoorganització per fer això, botigues gestionades pels propis obrers. I aquesta serà, bàsicament, la forma d'organització cooperativa d'Osona. Una de les més destacades és la de Manlleu, de la cooperativa de pa i queviures, que ja el seu nom ja deixa veure de què anava, no, la cosa. Vendre els queviures i també el pa. Però el pa també se'l feien ells mateixos, o sigui, es formen forns cooperatius de producció de l'aliment, no?